Gràcies, presidenta. Bé, hem vingut a parlar del 155. Sembla que ve el 155 i jo vull fer una pregunta. De veritat, algú en aquesta cambra, en aquest país, en el govern de l'Estat pensa que això serà solució d'alguna cosa? De veritat creieu que aplicant un article de la Constitució desapareixerà la realitat que hi ha a fora d'aquest Parlament? En aquest país, i això ho sabem, la demoscòpia ens diu que hi ha un 80% de la població d'aquest país que entén que la millor manera de solucionar les coses és debatint i votant. De veritat us espereu solucionar alguna cosa o és que no voleu solucionar res? Perquè, clar, nosaltres ho hem de dir, i ho hem dit aquí moltes vegades, hem criticat el full de ruta de Junts pel Sí moltes vegades. Hem dit que això dels 18 mesos i que seria tot molt fàcil, avui estem veient que no és fàcil. I nosaltres ho hem dit, i ens han dit de tot per posar això sobre la taula, avui ens ho trobem. I a més, ens trobem en un debat que no sabem exactament per on acabarà sortint la cosa. Hem sentit el president comparèixer escuetament, no sabem demà ben bé què es presentarà a votació, però amb el que ha dit el president jo me feia algunes preguntes i vull, encara que sigui amb el cap, si em pot dir que sí. Vostè explicava, jo estava disposat a convocar eleccions si es treia el 155, entès això, i li han respost que de treure el 155, res de res. Si és així, que jo no ho sé, vostè ho ha explicat, li vull preguntar al senyor Iceta. Clar, el senyor Iceta, jo el segueixo a Twitter i he vist que durant dies diu si convoques les eleccions no hi haurà 155. Al cap de 10 minuts va sortir Pablo Casado i va dir encara que convoquin eleccions hi ha 155. I clar, ara ve vostè aquí i ens diu no, però és que lo del 155 és per lo del dia 7 i 8. A mi tampoc em va agradar lo del dia 7 i 8. Ara, posem-nos d'acord. No podríeu haver dit, davant de l'anunci de que es convocaven eleccions, el Partido Socialista Obrero Espanyol no li podria haver dit a Rajoy, saps què? Si no atens a la proposta que t'estan fent, te fem una moció de censura i fem fora Rajoy del govern, que era per lo que havia de venir, el secretari general del seu partit. I vostè diu que se fractura la societat, però si vostè està pactant amb els que fracturen la societat, vostè està pactant amb Ciutadans i amb el Partit Popular. De quina fractura ens parla, senyor Iceta? De quina fractura ens parla? Deia la señora Arrimadas, el presidente le está robando el sueño a la gente. Escuche, señora Arrimadas. Silenci, sisplau. Pot continuar. Senyora Arrimadas, el dia 1 d'octubre, a qui li van robar un ull és amb un ciutadà que estava intentant votar i li van donar un cop de pilota a l'ull fent servir armes que aquest Parlament va prohibir. Això és robar, senyora Arrimadas. Jo tampoc dormo i segur que tots estem preocupats en aquest país. Però atenció, perquè el que va passar en aquest país, la violència contra les persones en aquest país la van veure l'1 d'octubre per part de gent uniformada i armada contra gent sense armes i en actitud pacífica. No val. I escolteu, divisió, frustració, tota la vida, a casa meva, com a mínim, que és una família on hi ha gent que pensa diferent, hem discutit molt i a vegades hem cridat perquè discutim de política, perquè no ens fa por discutir de política. Sabeu on la gent no es divideix i no s'enfronta i no té problemes per la política? En els països on es diu això de no te metas en política, mejor callados, no hablemos de las cosas, no miremos los problemas de la sociedad a la cara. Y vosotros queréis hacer que desaparezca el 80% de la población. Yo no soy independentista,
Pero ¿de verdad creéis que 2 millones de personas van a desaparecer porque vosotros digáis que aplicáis un artículo? No va a pasar, sois unos irresponsables. Deia la senyora Arrimadas, senyor president, no escolta el clamor de qui? D'un rei que no ha estat triat per ningú? El clamor de qui? Dels bancs? El clamor de qui? Dels mitjans de comunicació, de les empreses de l'IBEX? Escolti'm, hi ha un 80% de gent que vol votar. Molta d'aquesta gent que volem votar, no volem una Catalunya independent. Però de veritat el vostre projecte polític d'estat és tan feble que teniu tanta por de sotmetre'l a la voluntat ciutadana? De veritat aquesta Espanya que vosaltres defenseu no teniu el valor de mirar a la cara a la gent de Catalunya i dir-li hi ha una Espanya possible? No ho voleu fer perquè sabeu que aquesta Espanya vostra no agrada a ningú, ni a Catalunya ni a la resta de l'Estat. Perquè mireu, senyor Iceta, el senyor Iceta parlava de, ostres, s'estan anant les empreses de l'IBEX, que terrible. A qui avui és el seu secretari general dient en una entrevista a Prime Time que l'IBEX 35 l'havia chantajeado. El seu secretari general. El seu secretari general dient que l'IBEX 35 l'havia pressionat perquè no fos possible una alternativa progressista. Aquest senyor que es diu Pedro Sánchez, que a la entrevista de Jordi Evo le va dir Prisa y Telefónica me impidieron hablar con Podemos, pues sembla ser que un altre cop li impedeixen parlar amb qualsevol que no siguin els de Ciutadans i el del Partit Popular. Senyor Iceta, en què quedem? Traiem a Rajoy o fem cas de l'IBEX? Pregunti-li al senyor Pedro Sánchez per què ara sí fa cas de l'IBEX. Pregunti-li. Acabo. El 155. Silenci, sisplau. El 155. TV3 en mans del govern que porta Televisió Espanyola, que és la vergonya d'Europa, que els mateixos redactors, els mateixos treballadors de Ràdio Televisió Espanyola estan dient que això és vergonyós, ens ho estan demostrant, fan informes on subtitulen declaracions de polítics catalans canviant el que diuen, on amaguen. És a dir, tenim les televisions públiques de tot el món no podent-se creure les mentides i la manipulació de Televisió Espanyola. No els hi fa una mica de vergonya, ni tan sols una mica. Ara sortirà el senyor Albiol. Miri, digui el que digui, vostè té la mateixa credibilitat que els informatius de Ràdio Televisió Espanyola. I no ho dic jo, ho diuen els seus treballadors, senyor Albiol. Sí, no faci així perquè vostè vol governar, vostè i el seu partit volen governar aquest país sense passar per les urnes i això no passarà. Tothom ho sap, acabo amb això, tothom ho sap. El nostre horitzó, i ho hem dit aquí moltes vegades, no és la independència de Catalunya. I tothom ho sap, i ho hem dit moltes vegades, que entenem que aquesta idea de la DUI, i ho hem dit des de fa mesos, difícilment ens pot portar a algun lloc desitjable. Però bé, veurem què és el que ens diu aquesta majoria parlamentària. Ara bé, sembla ser que el 155 serà una realitat. Doncs ho heu de tenir molt clar. El dia 1 d'octubre i el dia 3 d'octubre, malgrat que vulgueu fer creure que això eren 4 independentistes, aquell dia hi havia gent que volia votar, hi havia gent que volia votar que no. I malgrat que parleu de divisió, hi havia gent que anava amb una bandera republicana, fins i tot hi havia gent que anava amb una bandera borbònica i ningú li deia res i votava. Doncs heu d'entendre, i si no ho enteneu ho veureu, que en aquest país, més enllà d'independentistes i no independentistes, hi ha
demòcrates i gent que vol imposar la seva opinió, les seves creences sense consultar, com ho heu fet sempre. Doncs mireu, aquests demòcrates, entre els que m'incloc, i que el dia que es pugui votar, votaré que no, doncs som majoria. I si de veritat no ho teniu tan clar que no som majoria, per què no feu un referèndum? Per què no ho feu? Mentre no es faci aquest referèndum, hi ha una dada, que el 80% del poble de Catalunya vol decidir democràticament. Si voleu seguir donant l'esquena a això, sou tots plegats uns irresponsables, perquè la realitat no canviarà ni per la imposició, ni pels cops de porra, ni per empresonar gent, ni per amenaçar. La gent ja no us té por. Ens veurem als carrers davant els que ens persegueixen, els que ens colpegen i els que pensen que el franquisme encara no ha acabat. Moltes gràcies.